Benvinguts a un nou programa. Com està la nostra economia després de les vacances? Avui, Elizabeth Wakefield donarà resposta als nostres dubtes financers i a millorar la nostra economia. Continuarem amb Álvaro Murillo, que ens endinsarà a la cuina vegana. Ens porta receptes i molts consells. També tenim a Pere Morrut, policia local, que ens explicarà com hem d'actuar davant d'un delicte i ens donarà recomanacions per treure diners dels caixers. La Núria, coneguda com a Fresita de Gran Hermano, arriba a la prop teu, ens comentarà tota l'actualitat del cor i de la tele. Us quedeu amb nosaltres, volem estar a prop teu! Estem recuperant-nos de la crisi postvocacional i de la tornada al col·le, Cuca. Sí, Lali, així és. Per això avui hem convidat l'Elizabeth Wakefield. Ella és assessora financera especialitzada en inversions, hipoteques i estalvi. Forma part de l'Associació Europea de Planificació Financera. Benvinguda, Elizabeth. Moltes gràcies. Benvinguda. A vosaltres, Lali i Cuca, per convidar-nos i per realment doncs, poder estar compartint amb vosaltres sobre el tema dels diners. És una realitat això de la pujada de setembre, no? Sí, perquè al final què passa? Que molta gent doncs, ve de vacances en què moltíssimes vegades, i això per desgràcia és així, hi ha molta gent que s'ha endeutat per anar de vacances i després amb tota la tornada al col·le i totes les despeses d'escolars, doncs hi ha moltes vegades que aquest mes de setembre costa una mica d'arrencar econòmicament. Però has dit endeutar-se, la gent s'endeuta per anar de vacances? Sí. O estalvia per després poder anar de vacances? No, això és el que s'hauria de fer realment, que és començar a estalviar des d'ara que estem a setembre, és millor, de dir, bueno, doncs jo vull anar-me'n de vacances no, d'aquí l'any que ve i em costarà 2.000, 3.000 euros, el que sigui, pel depèn del viatge que tu vulguis fer. I has d'anar estalviant poc a poc cada mes, no, aplicar aquesta eina del que és el preahorro, no, que és el preestalvi, d'anar estalviant una miqueta cada mes, al principi de mes, i així d'aquesta manera te n'oblides. I llavors doncs, ja estàs estalviant per després doncs, que vinguin les vacances, en comptes d'endeutar-te, perquè al final, si tu t'endeutes, pagues interessos. Llavors et surt molt més car i estàs allà en l'espiral de la deuta. Per això és important planificar les finances també. Totalment, totalment. A nivell de, doncs això, si has de preparar l'estiu, a nivell de comprar, moltes vegades podem parlar de fer-nos un Excel de despeses. Exacte, així m'ha agradat, m'ha agradat, perquè de fet sempre el que dic és que hem de tenir un pressupost. Sense un pressupost no podem dir-li als diners on volem que realment doncs, vagi, no? Llavors amb un pressupost podem associar doncs, a quina despesa, a quina categoria i a quina subcategoria volem que destinin aquests diners. I amb això doncs, hem d'anar seguint-lo i cada setmana, jo cada setmana el diumenge, normalment pel matí, em dedico, pues, res, 5 minuts, que al final són 5 minuts, d'entrar al banc, veure quines despeses he tingut durant la setmana, ficar-ho a l'Excel de pressupost i així d'aquesta manera veure si he tingut desviacions i estic controlant on estan anant els diners, no al revés, que després arribi final de mes i digui, ostres, és que no he pogut estalviar o és que no m'ha arribat suficient. Llavors, què és el primer que s'ha de fer amb algú que vulgui fer-se un pressupost i començar a tenir uns petits estalvis? Què hauria de fer? Primer fer el càlcul i el que dels seus gastos no? Fixes i variables, suposo, no? I després apartar una petita part pels estalvis o primer decidir què és el que vol estalviar i amb la resta distribuir-ho? Com funciona això? Jo el que diria seria que al final el que hauríem de ser és una mica realista, és a dir, entrar al banc, veure quines despeses tenim en quant al tema de, doncs, lo típic, no? Del tema de la vivenda, el tema del transport, el tema del menjar, etc. Hauríem d'entrar al banc, veure doncs, l'extracte bancari dels últims 3 o 4 mesos i així d'aquesta manera sóc realista de què és el que gasto i què és el que ingresso i en funció d'això, aleshores doncs, ja dir quina és la meva capacitat d'estalvi mensual i degut a això doncs, llavors ja aplicar aquest estalvi al principi de cada mes de tal manera que jo, tal qual, cobro la meva nòmina, aleshores doncs, aquests diners ja els aparto directament a una compte d'estalvi o el que sigui per aconseguir el que és l'ideal, el principal, que és un fons d'emergència. Quan tenim ja un fons d'emergència, que d'aquesta manera doncs, també hem de tenir doncs, aquesta certesa de que no ens passi qualsevol cosa i puguem llavors doncs, sufragar aquesta despesa que ens ha pogut passar, aleshores doncs, ja podem començar a invertir pel futur. Per què tenim tan mala relació amb els diners? Sobretot les dones, no?
Sí, jo crec que principalment per dos motius. El primer és perquè no s'ensenya educació financera a l'escola i els diners formen part de la nostra vida, ens agradi o no, treballem, ja pugui ser que ens agradi molt la nostra feina, que ojalà, hi ha molta gent que sí, hi ha gent que no, però també treballem per diners i els diners realment és l'eina d'intercanvi entre una cosa i l'altra. Llavors, si no s'ensenya com es gestiona aquesta eina d'intercanvi, aleshores, doncs, clar, sortim al món des dels estudis, ens posem a treballar, ningú ens ha ensenyat com poder gestionar aquestes finances. És per això que tenim aquesta mala relació, per una, falta de coneixement, i dos, també una sensació d'una relació que tenim a part emocional, inclús. Per què? Perquè els diners, tot i que pensem que és molt material, etc., és molt més subjectiu, és molt més, diguéssim, inconscient. Sempre dic que és una mica com si fos un iceberg, no? La típic. Llavors, en aquest iceberg, com si fos un arbre. Llavors, aquest arbre, al final, has de tenir en compte que té unes arrels, i aquestes arrels és la nostra, diguéssim, mentalitat, en quant a la nostra percepció dels diners. Si nosaltres tenim una percepció bona als diners perquè hem tingut una sèrie de vivències, experiències, etc., que ha sigut positiu, aleshores doncs, ja podrem atraure potser els diners d'una forma més fàcil, no? Perquè ja ho estem veient com algo positiu. Si per contra hem tingut males vivències de que, doncs, el que sigui, els meus pares discutien per diners, o no teníem diners suficients diners a casa, o teníem doncs, aquesta, diguéssim, estrès, aquest malestar, etc., tot això ens ha causat una sèrie d'emocions negatives, ja sigui por, ja sigui ràbia, ja sigui tristesa, etc. Llavors tot això està associat de forma inconscient a la nostra, diguéssim, no, a la nostra persona, a la nostra memòria a llarg termini, i cada vegada que passa algo relacionat amb els diners, bueno, diguéssim, com que s'aplica, no, aquesta memòria, i llavors doncs, fa que tinguem aquesta mala relació amb els diners. Bueno, just jo estic llegint un llibre que et comentava fa un moment, sí. Los secretos de la mente millonaria, que explica una miqueta la relació amb els diners, no? Vull dir, al final és atraure les coses com tot, a mi em no? sorprèn això, que comenteu que es pot atreure els diners. Sí. Jo penso que es pot atreure com tot, perquè al final tot és energia, no? Sí. Tot som energia i tu pots atraure que et passin coses bones i pots atraure, no, gent positiva a la teva vida, depèn de l'estat en el que tu estiguis. Sí. El mateix amb els diners i amb de, tot. De fet, l'Elisabet en les seves xarxes fas molt aquesta crida. Exacte. Es poden fer exercicis perquè els que tenim una mica sí. de mala relació amb els diners no sabem com es fa. Exacte, sí, de fet, aquesta setmana de fet estic fent un escape room financer que us puc convidar també, i és una sèrie d'exercicis de tal manera que puguem fer del pas de la A a la Z, diguéssim, que dic jo, des de la mentalitat dels nostres diners, després la gestió financera i després ja passem a la inversió, no? Que és una mica com el pas a pas. I un d'aquests exercicis que jo els comentava ahir a la gent que estava connectada al webinar era que hem de, primer, parlar-nos a nosaltres mateixos, fer una mica de reflexió. Jo quan vaig fer aquest exercici va ser per mi super revelador, perquè vaig començar a escriure, a mi m'agrada molt escriure, és com que em flueixo moltíssim i em dono compte de moltes coses que potser de forma així i tal no sóc conscient. No? I un dia llavors vaig començar a escriure tot allò que jo recordava amb els diners, totes aquelles vivències, experiències amb els meus pares, amb els meus amics, amb el col·le, amb tot, absolutament tot, i vaig començar a escriure no solament la memòria en si, com si estigués redactant de forma objectiva, sinó com m'estava sentint en aquell moment intentant recordar aquella memòria i quines sensacions i quines emocions tenia. I partint des d'aquest punt em vaig donar compte que tenia moltíssimes creences que estaven arraigades a la societat, tipus els diners són dolents, els diners no sorgeixen dels arbres... Aquí, perdona, Elisabet, pot també hi haver una part, sobretot per les dones, que els diners formen part del patriarcat? Sí. Sí, perquè jo crec que estem en un punt on actualment cada... també? Ja no tant. És a dir, estem en un punt on que cada vegada més les dones estem agafant, diguéssim, aquest poderia, no, diguéssim, o aquesta força que hauríem de tenir entre nosaltres, no? I d'aquesta manera doncs, volen també participar de les decisions de les parelles, dels diners i de tot, perquè al final, si volem tenir una bona relació de parella, ja només parlant d'això, hauríem d'estar també prenent decisions, i els diners, com deia, hem de prendre decisions contínuament de diners, des del moment en què anem al supermercat i ens gastem els diners al mercat, o en mobiliari, o en les vacances, o en el que sigui, és que hem de participar, llavors
llavors doncs, la dona ha d'agafar doncs, aquest rol també. I abans sí que és veritat que la dona, doncs, clar, com que moltes vegades se li deia com que al final que és una cosa d'homes, que és una cosa de diners, i moltes vegades, sobretot en el tema de la dictadura, etc, com que la dona se li ha deixat aquest paper secundari, no?, de cuidador dels nens, de la casa, etc. I aquestes coses dels finances ja que s'encarregui el meu marit. Aquest input encara el portem a l'ADN, jo crec. Jo crec que sí. Encara que nosaltres ja formem part d'aquesta generació més independent, sí. Considero que encara hi ha molta dona que no està preparada. Exacte, i el problema també és tant que jo moltes vegades m'he trobat en situacions on que hi ha hagut dones que s'han separat o s'han divorciat sense d'una forma i totalment inesperada i tal, i s'han quedat totalment quasi amb una mà al darrere i l'altra al davant. Per què? Perquè les finances les portava el marit. Llavors, doncs, clar, ara s'han vist amb la necessitat de ser independentment financerament parlant. Aquí també podríem trobar algun consell, no?, per les nostres espectadores en aquest cas, o sí. Espectadors. Que bueno, jo el que m'agradaria que ens expliqués també és una persona que ara ens està veient i diu, vale, vull començar aquest procés, no?, de treure més a l'economia i de tenir una bona relació amb els diners. Per on ha de començar? Jo crec que ha de començar justament per això, pel tema de la mentalitat, en quant a veure quines creences té arraigades dels diners, si aquestes creences són positives o són negatives. Bueno, potser no són positives o negatives, sinó són limitants o són potenciadores. Si tot això ens ajuda, aleshores perfecte. Si no ens ajuda a prosperar, aleshores preguntar-nos el per què tenim aquesta creença. Si és doncs, d'acut a temes ancestrals dels meus avis que pensaven així, els meus pares, etc, o el que m'han ensenyat, i començar a veure que hi ha una altra manera de poder tenir una bona relació amb els diners. Llavors, jo el que faria seria, una, doncs, fer una mica d'introspecció, i dos, també, començar a llegir, com ho feies tu, no?, amb el tema de l'educació financera, etc, doncs, llavors també inclús agafar i tenir més, invertir en nosaltres mateixos. Jo crec que la inversió en educació és la millor inversió que una persona pot arribar a tenir. Perquè I ara hi haurà molta gent que també estarà escoltant això i dirà, vale, sí, jo ara canvio la meva mentalitat, però els euros que m'entren a casa al mes són els mateixos. Perquè és un procés, clar, no, això no pot ser d'un dia per un altre, igual com també, clar, hem de pensar quan comencem a, per exemple, ens vam treure el carnet a conduir, no vam saber conduir el demà mateix, no? Llavors, és una sèrie de processos, d'una sèrie de pas a pas que hem d'anar a fer. Una vegada jo ja sóc conscient de quina relació tinc amb els diners, aleshores ja puc passar a saber-me gestionar. Com m'he de saber gestionar? M'he de fer un pressupost, el que dèiem abans, de tenir un Excel de pressupost, que, bueno, per la gent que ens està escoltant, jo puc proporcionar l'Excel de pressupost tranquil·lament, vull dir que en aquest sentit no hi ha problema. Et poden seguir a xarxes? Sí, exacte. Sí, sí. I contacta amb tu? I el tinc, exacte. Sí, sí, és gratuït per tothom i al final doncs, tenir aquest pressupost i començar llavors a estalviar des de la base, des del minut 1, que és importantíssim d'aplicar aquesta, diguéssim, aquesta tècnica del preestalvi fins a disposar d'un fons d'emergència. I una vegada ja tinc disposat el fons d'emergència, he de veure què necessito i què m'agradaria a la vida, no? Pues m'agradaria comprar-me una vivenda, quant costa aquesta vivenda, m'agradaria, no confio en les pensions de l'Estat, que això també és una altra història. Una pregunta, que parlaves de fons d'emergència, jo tenia sentit, no?, que el fons d'emergència ha de ser l'equivalent a 6 mesos del que necessites per viure, no? Sí, depèn, és a dir, depèn molt, és una mica subjectiu per mi, vull dir, no és el mateix una persona que, per exemple... El temps que tardis tu o que calculis, no?, en refer la teva vida si et caigui del paro, per exemple. Sí, però depèn molt també de la teva estabilitat laboral i econòmica, no és el mateix un autònom que un funcionari. Un funcionari, en principi, no hauria de tenir aquesta dificultat perquè, en principi, doncs, té feina per tot tota la vida i és molt fixa. Llavors, en aquest sentit, ell podria tenir aquesta persona autònoma, fins funcionari, uns 3 mesos, més o menys, de les teves despeses fixes. Si és una persona doncs, que no té una feina de funcionariat, doncs, 6 mesos, tot i així, és molt particular, perquè al final és això. Quins són els diners que tu et sents còmode deixant-los en el banc per si passa qualsevol cosa que no pots gestionar, no pots ingressar diners perquè t'has quedat a l'atur, perquè has tingut una... Jo vaig tenir un accident fa com uns mesos endarrere perquè no m'ho esperava i de cop, bueno, jo vaig amb moto i vaig tenir un accident on realment em vaig gastar bastants diners en fer la reparació de la moto i en també doncs, tot la recuperació de forma privada. Clar, si no hagués tingut aquest fons d'emergència, què hagués fet? Potser hagués hagut de demanar un préstec i endeutar-me per això, hagués hagut de treure les meves inversions i llavors no poder-me aprofitar de l'interès compost. És a dir, al final és superimportant aquest fons d'emergència perquè ens dona tranquil·litat. I després també aquest fons d'emergència, això de dir ho estalvio però ho tinc a la mateixa compte del meu dia a dia, això no pot ser, no? No. De cap de les maneres. No, I això m'ha quedat molt clar, que s'ha de tenir separat. No es toca. No es toca. Ara, en relació al que estàvem comentant de, per exemple, persones que no tenen cap noció financera,
i depenen d'una altra persona, per exemple, un matrimoni, que un depèn de l'altre. A mi, o sigui, m'agradaria que els donessis un consell per començar a tenir aquesta mentalitat financera. Vull dir, no ens podem dir, no ens preocupem, ens hem de preocupar sempre, no? Sempre hem d'estar, no superpreocupats, però sí alerta, en el sentit de que, bueno, hem de fer un seguiment de les nostres finances, és el que deia, primer hem de fer, si estem en parella, jo el que faria seria, doncs, una organització de comptes de, bueno, doncs, com volem tenir l'economia? Volem tenir l'economia compartida? Perfecte, doncs, tot compartit. Volem tenir una part tu de forma individual i jo també de forma individual i una part compartida, per mi aquest mètode és el millor, perquè de fet al final el que s'està propiciant és que jo tinc la meva independència, si me'n vaig de viatge, que de fet me'n vaig de viatge dintre unes quantes setmanes a Madeira i tal, doncs això no té per què pagar-ho la meva parella, perquè és el meu viatge amb la meva amiga, llavors no té res a veure una cosa amb l'altra. Però totes les despeses conjuntes i de forma particular, o sigui, de forma compartida, sí que s'han de pagar des del compte compartit. I aquest compte compartit i ha d'ingressar els mateixos diners els dos de la parella a percentatge del que cobren. Com funciona això per evitar discussions? Jo crec que això és una mica conveni, no? Sí, però què recomana ella? A veure, depèn, perquè clar, depèn del tema del que es dedica cada persona, vull dir, si hi ha una disparitat econòmica molt bèstia, perquè una persona doncs, bueno, té una posició molt molt alta i l'altra persona no, doncs potser una hauria de fer 60 i 40 o 70 i 30%, no? Però si més o menys és el mateix, doncs haurien d'ingressar més o menys el mateix, no? Jo crec que al final també el que s'ha de veure és quines despeses tenim en conjunt i d'aquestes despeses que tenim en conjunt, si volem fer vacances en conjunt i si volem fer coses en conjunt, començar a llistar les coses, a posar-li aquest, diguéssim, no, aquesta xifra i en funció d'això, doncs cadascú el que ingressi, doncs s'ha de posar una transferència en aquesta compte conjunta, d'aquesta manera doncs tenir tots els rebuts domiciliats en aquesta compte conjunta. Quants problemes evitaria això, eh? Bueno, però la conclusió és que hem d'aprendre a parlar-ne. És el que t'anava a dir, Cuca, i sobretot quan comences una relació, o en aquest cas, no, que estem parlant de comptes conjuntes, de deixar clar bé, des d'un bon principi, com volem que siguin les coses per evitar després possibles discussions. Sí, jo crec que la comunicació per mi és la base d'absolutament tot, o sigui, tot tipus de relació, i amb la parella és encara més important, i com deia, els diners és algo que forma part de les nostres vides, ens agradi no, per tant, és algo que sí que s'ha de parlar. I que després genera problemes, ho estem veient cada dia amb herències. Sí. Que la gent cobra una herència i es generen unes disputes familiars perquè igual potser no s'ha parlat abans. Exacte. Doncs amb la parella entenc que és igual, no? Sí, totalment, totalment. Doncs no sé, jo em quedo amb dues coses molt importants. Comunicació i coneixement. Total. No sé com ho veus tu, Elisabet, però jo crec que aquesta és la conclusió del que ens has portat avui. Exacte, totalment. És transmetre, comunicar amb la parella, comunicar doncs, diguéssim, tot el que necessito, amb mi mateixa també, doncs, tenir aquesta reflexió i sobretot doncs, invertir en educació financera perquè és la base d'absolutament tot el que tu vulguis fer a la teva vida i et podràs planificar sense que els diners siguin un problema. I després també, Lali, no sé si estàs d'acord amb mi, a mi m'ha quedat molt clar la importància de les emocions amb la relació bueno, dels diners. Jo anava a dir, jo m'he quedat amb una, que és la bona relació amb els diners. Al igual que quan tu vols portar-te bé amb una persona, has de tenir-hi una bona relació, perquè si tens una mala relació, aquella persona no voldrà venir cap a tu. El mateix, no, amb els diners. Exacte, no? Perquè és el que tu deies abans, que al final tot és energia. I jo penso que això és fonamental per començar. Sí, sí, després sí. Ja començaríem a parlar d'inflació, perquè també tots aquests coneixements... Jo a vegades em sento escoltar el telediari i dic, tot això m'agradaria saber. Això també és important, no? Conèixer sí. Què és la inflació, què és... És principal, bàsicament perquè, clar, al final, com que deia, no, els diners formen part de la teva vida, no és suficient amb saber gestionar els diners del dia d'avui, això és el primer pas, però després hem de pensar també que tot el que està passant actualment en l'economia arriba un moment en què sí o sí hem de preocupar-nos dels nostres diners ara i d'aquí a un futur i per sempre. Per què? Perquè estem en un punt on ja la inflació és tan alta, tots els preus d'absolutament tot, tu vas a posar gasolina, tu vas al supermercat, tu vas absolutament tot, i tots els preus són molt més cars ara que fa abans potser de la pandèmia. I la pregunta és, els sous han pujat en la mateixa proporció? Doncs jo crec que no. Deixem aquesta pregunta en l'aire, si et sembla. Jo crec que ha de tornar l'Elisabet perquè ens ha de donar moltes nocions financeres i et deixem aquesta pregunta per la pròxima vegada que vinguis. I tant, i parlem de pensions i d'inflació. Sí, que també és important, eh? Clar, i d'inversió, perquè al final és el que s'ha de fer, és el següent pas. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Elisabet. I reco que seguim amb les seccions. Demi.
la secció d'avui ens endinsem a la cuina. Estem amb Álvaro Murillo, ell és estudiant de nutrició i té un estil de vida que ens anirà descobrint en aquesta secció. Benvingut al programa, Álvaro. Moltes gràcies, Cuca. Doncs sí, porto un estil de vida que m'agrada fer molt esport, m'agrada menjar bé i sóc vegetarià. I per tant, bueno, us vinc a ensenyar una miqueta com portar un estil de vida saludable tenint aquest tipus d'alimentació. Ens has obert un meló a la cuina vegetariana. Jo personalment no tinc ni idea i crec que ens pot interessar descobrir quins tipus d'ingredients utilitzen, perquè tenim entès moltes vegades que aquest tipus d'alimentació necessita de molt complement vitamínic. Exacte. És una realitat això? Doncs no, és un mite que s'ha extens molt, però no és veritat, ja que hi ha moltes fonts de proteïna que es podrien substituir, que poden substituir la carn, els ous, el peix, i per el que ve a ser les vitamines i els minerals, no hi ha cap vitamina i cap mineral que no es pugui obtenir de l'origen vegetal que estigui a la carn. O sigui que avui descobrirem aquest tipus de proteïnes alternatives, no?, que els nostres espectadors poden descobrir en aquesta secció. Parlem d'ingredients com el tofu, el seitan, les llegums... Exactament, o sigui, jo us he portat aquí tres tipus diferents de proteïnes d'origen vegetal que potser no molta gent coneix, com per exemple el tofu o el seitan, que venen a ser proteïnes que són gairebé completes i que poden ser un gran substitut de la carn si el que es busca és reduir el seu consum o provar altres receptes. Em comentaves abans que el més important d'aquests ingredients és saber cuinar-los. Exactament, o sigui, són aliments que per si sols no és que siguin molt gustosos i per tant s'han de condimentar bé i s'han de saber cuinar perquè la gent vulgui consumir-los, de fet. Descobrim, comencem alguna recepta i anem descobrint aquest tipus d'alimentació perquè la gent també moltes vegades el menjar entra pels ulls. Exactament, o sigui, el tofu de per si sol no entra molt bé pels ulls, però és veritat que si el cuinem o el preparem en una salsa, potser sí que a alguna persona li agradaria provar-ho. Doncs anem-hi. Què farem avui? Anem explicant una mica aquesta recepta que portes avui? Doncs avui porto una recepta per cuinar el tofu de manera que no es noti tant que és un aliment una mica insípid. Llavors us porto un untable, com si fos un formatge per untar el pa, però en aquest cas vegetal. Podria ser un bon condiment pel nostre esmorzar? Per exemple, o sigui, podríem fer una torrada amb això, ja que és una gran font de proteïnes, i per afegir proteïnes a l'esmorzar i condimentar una mica amb una torrada, amb una mica de tomàquet i aquesta... Doncs comencem, què et sembla, Álvaro? Molt bé. Que començarem aquest... El primer de tot és comprar... Hi ha diferents tipus de tofu? Sí, està el normal o tenim el fumat. Per aquesta recepta pots comprar el normal, però és veritat que si t'agrada un sabor una mica més potent, el fumat no seria mala opció. Perfecte, doncs anem-hi. Doncs... Mica, jo, això és per mi tot un descobriment, eh? Doncs començaríem agafant el tofu, vale? A veure si el puc partir... Si podem obrir-lo, no? Sí. Això són coses del directe, com exactament. Passa normalment. Quan vols obrir alguna cosa ràpid, doncs no es pot. Exactament. Bueno, el tofu, com pots veure, ve amb una mica d'aigua, perquè si no és una mica difícil de conservar, no? Exactament. Ves explicant-nos una miqueta, una persona vegetariana no menja ni carn ni peix? No, hi ha persones que són pescatarianes, de fet, i per tant no mengen carn però poden menjar peix. Però el vegetarianisme en si no menges ni carn ni peix. El que podria ser també és que hi ha persones que confonen el vegetarianisme amb el veganisme. Vale. Això és important que anem descobrint-lo, perquè també hi ha molta gent jove que es decanta per aquest tipus d'alimentació. Sí, de fet sí, perquè jo crec que cada vegada més la gent està una mica conscienciada, ja sigui pel canvi climàtic o... per al sofriment animal i per tant... I moltes intoleràncies també, amb els aliments. Cada vegada hi ha més al·lèrgies, sobretot intoleràncies, sensibilitat, per exemple al gluten. I és una cosa que des del punt de vista de la nutrició i els nutricionistes volem abarcar perquè des d'un punt de vista més preventiu. Perquè és veritat que s'estan tractant, es poden tractar les al·lèrgies, les intoleràncies, però el que volem fer és una mica poder-ho prevenir i que no apareixin tantes. Donar unes altres alternatives, no? Efectivament. Tampoc jo, que soc, que menjo de tot, com podeu veure, la carn s'ha de consumir amb una mica de límits, no? No menjar cada dia carn, perquè també diuen que és molt inflamatòria,
però en el meu cas, que m'agrada, no deixar de menjar carn i peix també, que és molt important. Efectivament, o sigui, és veritat que si et decantes per alimentació com pot ser el vegetarianisme o el veganisme, que sigui per una raó que tu trobes lo suficientment important per deixar-ho. Correcte. Que sigui important això, que ho deixem efectivament. Clar, que tot és bo, eh? Efectivament, efectivament. Doncs mira, ara estic preparant el que ve a ser la recepta aquesta amb el tofu, que li afegirem una mica d'oli d'oliva verge extra perquè sigui una mica més cremosa. I aquí tenim els condiments que faran que el tofu no sigui tan insípid. Això és pebre? Això és pebre d'aquí. Això d'aquí és pebre. També li afegirem una mica d'aquest ingredient que potser la gent no coneix, que és el llevat nutricional o llevat de cervesa. I també s'utilitza molt a l'alimentació vegetariana i vegana com per afegir un plus de proteïnes. Vale. Vale? Perquè és un aliment que té una gran quantitat i és veritat que no pots fotre la mateixa quantitat d'això que de carn, però per donar-li un plus al plat va molt bé. Vale. Sí, no ens faltaran proteïnes, no ens faltaran. Efectivament. Efectivament. I dona un sabor, un gust una mica a formatge, podríem dir. Clar, tot això és molt ràpid de fer, que sembla que a vegades tenim que fer una cuina molt complicada i jo veig, sobretot jo que el segueixo, perquè ell també és creador de contingut, fa unes receptes que en un pim-pam sí, sí, sí. Un menjar exquisit, eh? Sí, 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 o sigui, això en un moment, bueno, com podeu veure ja estic acabant, i és que en un moment... Has ficat una miqueta de sal. Veig que és una sal una mica més gruixuda de lo normal, no? Sí, bueno, és sal marina perquè estem acostumats a comprar sal, bueno, que és la més en pols, que és, podria ser sal refinada, però a mi m'agrada més utilitzar sal marina, que és a dir, té un ventall de minerals molt més ampli que la sal marina que comprem de normal. I ara triturarem aquesta barreja, vale, potser tardem una miqueta. Vols que t'ajudi? Vale, mira, gràcies. He vingut per fer de pinxer, eh? I això podríem també fer-ho amb el seitó o amb els llegums? Així tal qual? O de només fet, amb sí. El tofu? No, el tofu l'utilitzo jo així perquè com de per si no té molt sabor, li fiquem el sabor de les espècies i llavors la torrada tindrà el sabor d'aquestes espècies. Però es podria fer amb cigrons, per exemple, i quedaria bastant bo. O fins i tot amb llenties. Llavors, amb aquesta, bueno, que no sé com és, com diríem, una textura com un foie, no? Com un foie gras. Sí, podríem dir, estaria entre un foie una miqueta menys dens que el foie. Però sí, més o menys tindria aquesta textura. Llavors, això, amb una torradeta i una mica... Una mica de tomaquet, si vols, per sobre, o una... Sí, si menges carn, pots ficar-li una mica de, per exemple, llom o pernil, i ja està. I és per donar-li una mica a l'esmorzar una mica un extra de proteïnes, podem dir. Molt. Perquè molta gent s'oblida d'aquesta part, que és bastant important del plat de cada dia. Doncs, Álvaro, t'has estrenat perfecte. Aquesta secció jo crec que ens donarà molt, molt per comentar. O sigui, jo de fet, diré una coseta. Per què no m'ajudes una mica a canviar el meu estil de vida? Jo no deixaré de menjar ni carn ni peix, però ell m'ajudarà i en un mes que ens tornem a veure, portem la bàscula. Vinga. I miro aviam si he fet entrar l'exercici i el que tu m'has ajudat, m'he primat una miqueta. Què et sembla? Vinga, em sembla molt bé. Pues comencem aquí, aquest repte. D'aquí un mes, més o menys, torna l'Álvaro i veureu els resultats. I Lali, espero que t'hagi agradat aquesta secció i t'espero aquí. Hidropiscines. Portem 25 anys de compromís i d'experiència professional dins del sector. Disposem de les millors bombes i dels millors recursos per preservar i cuidar les vostres piscines. També som experts en la construcció i rehabilitació d'instal·lacions aquàtiques. Apostem per la innovació, la sostenibilitat i la fiabilitat. La prioritat són els nostres clients. Ens pots trobar a Sant Cugat, Matadepera i Sant Vicenç de Castellet. Hidropiscines.
I continuem ara amb la nostra secció de Seguretat Ciutadana de la mà de Pere. Què tal, Pere? Molt bé, Lali. Bueno, encantada que estiguis aquí una altra vegada. Jo emocionadíssim. I que ens vinguis a donar consells, com per exemple, avui ens vindrà a explicar si presencio un fet delictiu, com hem d'actuar. Perfecte, però abans de començar tinc una cosa que crec que és quasi una necessitat. Mares de Catalunya, pares de Catalunya, si veieu a un nen i li dieu que si no es porta bé vindrà la policia, no ho feu més, sisplau. Era el moment de dir-ho perquè si no... Tinguem-ho en compte, sisplau. Ho tindrem en compte. Si no us tenen mania, els nens. Bueno, la canalla ha de veure nosaltres que som gent segura, mai millor dit, i gent propera que els hi podem ajudar. Es poden perdre, es poden desorientar... Bueno, els nens tenen que estar tranquils amb nosaltres. Doncs m'agrada molt aquesta puntualització que has fet, perquè a vegades sí que he sentit aquests comentaris. Tota la vida he sentit això i em sap molt de greu, perquè no podem educar els nens amb la por a la policia. Hem d'educar-los, no?, que ens veniu a ajudar, no?, i que és un servei que doneu a la població, no? Evidentment. Doncs en aquest cas, si presencio un fet delictiu, és a dir, veig que estan atracant algú, com hem d'actuar la gent? Sí, és una bona pregunta. Ens hem de treure la història de l'heroisme. No hem de ser herois. Ens hem de fixar molt en les circumstàncies. Qui és? Com va vestit? Com va guarnit? Què està fent? Va acompanyat? No va acompanyat? Cap a on es dirigeix? I sobretot alertar, sempre. Alertar el 112, que és la millor manera, i des d'allà, des de la distància del telèfon, que es dona també protecció, doncs donar tota la informació perquè després els cossos de seguretat puguin anar. Per tant, és millor trucar al 112 o a la policia del teu poble? És indiferent. Depèn cada idiosincràsia del poble. Dels pobles són Barcelona, doncs el 112, per exemple, igual a Vilafranca, que estem nosaltres, igual els companys de Mossos estan en un altre poble i estem nosaltres aquí. L'important és alertar. A vegades el 112 és el més ràpid. I intentar posar pau si veus una baralla, no? Ara que a vegades se senta per les notícies, doncs, que hi ha hagut baralles al carrer. Si veiem tot això... Hem de llegir la situació. Hem de ser savis en aquest sentit. Si veiem armes, per exemple, les armes blanques, doncs allunyar-te, evidentment. Si és una discussió verbal que una mica puja de tons, doncs sempre des de la pau, des de la calma, intentar posar una mica de sensatesa. Però no siguem herois. No cal que fem les coses que no ens pertoquen o que no sabem. Clar, més heroi és, no?, poder trucar al servei que ho ha de solucionar. I donar la informació des de la tranquil·litat, perquè és que si no, una situació que podria ser complicada es pot complicar encara molt més. I després, per exemple, si nosaltres som els que patim un fet delictiu, una agressió, no?, com hem d'actuar? També trucant al 112, entenc jo, però ens hem d'intentar defensar o hem de cedir a la persona que ens està intentant atracar o fer alguna cosa? El bé major a protegir és la nostra vida. Cap mòbil, cap penjoll, cap rellotge val més que la nostra vida. L'adrenalina en una situació així ens pot donar una mala passada, però hem de sempre tenir clar que el més important sóc jo. El meu mòbil o el que sigui no m'ajudarà a arribar als 80. Una mica d'intel·ligència sí que m'ajudarà. Per tant, si ens intenten atracar, estàs dient que ho hem de cedir al... Jo col·laboraria. Més si em ve amb un ganivet... Cadascú ha de saber llegir com és la situació. Si hi ha una arma blanca, evidentment, fes el que vulguis, em porta d'aquí, col·labora, o sigui, tranquil, intentes tranquil·litzar també, no fer moviments estranys... Però si cedim quan ens intenten atracar, estem donant peu també a que es fomentin els atracaments? És que mai sabem com pot acabar una situació. Si te'n puixen, caus, et dones un mal cop al cap... És una situació que, malauradament, qui l'ha de viure ja és prou trista i desgraciada, que encara es pot empitjorar. I després també vosaltres que esteu pel carrer i aneu veient, no?, com estan les situacions, actualment creus que hi ha més armes blanques ara que fa uns anys? Pues no sé si hi ha més que fa molts anys, però proliferen amb una facilitat inusual. Llavors, jo he vist, per exemple, un penjoll, molt maco, sí, que tiraves d'una anella i sortia una arma blanca. Vull dir que hi ha gent predisposada a fer-la servir, hi ha gent predisposada a fer mal, i la gent normal i tranquil·la hem de tenir cura de que no patim. És que a vegades penso, no sé si és que fa uns anys no se sentia tant, perquè no hi havia tants mitjans de comunicació, tantes xarxes socials, o és que no passaven tantes coses? Bueno, ara estem, i està molt bé que des del cos de Mossos d'Esquadra i des dels mitjans es visualitzi que hi ha un...
O ja no només et dic aquest tipus de canals, sinó gent particular que publica baralles, que ha vist, que ha presenciat... És que ens arriben, per exemple, un poble petit de Terol o de Cuenca, i que passen coses allà, que a vegades sempre associem aquestes coses a les grans ciutats, doncs també passen als pobles petits. Per tant, aquesta informació o sobreinformació ens dona una fotografia molt real de com està la situació. I bueno, per acabar ja, perquè volem un consell important per la gent que ha de treure diners del caixer. Això és un moment de risc, no? És un moment de risc i en particular per la gent gran, que s'afana quan cobra la pensió en el caixer o a l'oficina bancària i a vegades agafa i ho treu tot, 500 euros, 600 euros, molt. Encara es fa això? Encara es fa. Jo crec que hem de fer una reflexió. Quan anem a treure diners, si tenim la idea de treure molts diners, pues, fer una visual, si hi ha algun individu o alguna individua pues, fent amb una actitud una mica sospitosa, és bo, si haig de treure molts diners, anar una mica acompanyat i tenir una mica de vista. No hem d'anar amb por per la vida, evidentment, però hem de ser molt curosos. Perquè s'estan cometent molts atracaments d'aquests, no? A vegades succeeixen, llavors hem de posar el més difícil possible al delinqüent, en aquest cas, que sigui més difícil que faci la seva malifeta. Sí, i després també entenc que els robatoris de poc import són els que més predominen? Et poden prendre un mòbil, et poden prendre amb la gent gran un penjoll o un rellotge... La gent que vol delinquir pues, no és molt exquisita, si pot treure una cosa, treuen una altra. I un cop t'ho prenen, s'acostuma a trobar qui ho ha fet? Pues depèn. Ara hi ha molta càmera pel carrer, hi ha molta gent, que això també ens agrada, però quan tinguem una situació de problemàtica, si puc jo millorar-la, deixem de gravar. A vegades la gent se fa anar, vinga, a gravar tal i qual, quan igual té una persona caigut i té mal, o hem d'ajudar primer. Oblidem-nos d'aquest sentiment de mediàtic perquè no cal. Sí, perquè a vegades es vol gravar més, no?, que ajudar, no? Ajudar. El primer és ajudar, sempre ajudar. És el més important. I si veus algú que està passant i no ajudes, també suposo que deu estar una miqueta, com en el cas dels cotxes, no? Si vas en cotxe i veus un accident, estàs obligat. Bueno, l'omissió d'auxili en aquest cas és que per qui ho provoca, bàsicament, però com a ciutadans tenim aquesta obligació moral d'ajudar. I a part, és que és molt satisfactori. Jo convido la gent que ajudi. No en situacions extremes, sinó en situacions quotidianes. Atreuen pas de peatons. Per exemple, el que parlàvem en l'altre programa, d'ajudar una persona que va carregada, doncs, t'acompanyo a casa. Aquestes cosetes ens fan millors persones, i això és molt important. Doncs moltes gràcies, Pere. T'esperem ben aviat aquí per més consells. Molt bé. I res, seguim nosaltres. Ara farem un Fresh. Farem la tertúlia Fresh avui amb la Núria, la Fresita Gran Hermano. I el Fresh d'avui estem supercontentes perquè tenim aquí a la Núria Fresita! Núria, benvinguda a la prop teu! El Flower Power mai morirà. No heu vist el rasca? El Flower Power. I el posen a l'intermig del Gran Hermano. A part, estàs estupenda, Núria, eh? Bueno, estàs guapíssima, t'estan sentant superbé les vacances. Que estàs fent ara? Sí. Amor és vida, la platja, Salou, caminates, 3 quilòmetres, sola... Has anat a la platja aquests dies o què? He anat a la platja, encara que plovia molt, però bueno, a mi m'agrada caminar, l'aigua una miqueta freda, però l'aire, no viure amb el rellotge, sense estrès... Has parat una mica, no? Sí, però i això és sempre però bé. Però les notícies del cor no han parat, eh? No han parat. Cuca, posa'ns el dia de notícies. Sí, voleu que quantes sigui... coses han passat, a veure. Passat aquesta... Algunes cosetes han passat aquesta setmana. De moment tindrem documental a Netflix sobre la vida de Julio Iglesias. Ahir va complir 81 anys. Ni més ni menys, com eh? Com un bon llibre. Sí, sí. Bueno, vol explicar tota la seva vida, però de la seva pròpia mà, eh? Perquè està cansat que tothom parli, faci, i ara diu que aquest documental estarà ell... cobrint tota la cobertura de Netflix. Nuestro artistazo. Hem de dir avui una mala notícia. Una mala notícia, sí, la aquest sabem. Aquest matí ha mort Julián Muñoz a l'edat de 76 anys. Que és una trista notícia, però bueno, l'havíem de donar. Ja es veia venir també, no? Sí. Perquè ja estava els últims temps. Aquests últims dies la família ha estat envoltant-lo, està mort ple de carinyo de les seves filles i la seva dona. Bueno, i de Maite Zaldívar, no? Perquè al final, després de tota la trama i tot el que va passar,
van tornar, no? És la seva amistat, dona. La seva dona, sí, perquè s'han casat. S'han tornat a casar. Però pregunto. I ha reflexionat de lo que va fer. Però Maite no té nòvio? Maite Zaldívar no tenia nòvio? Jo, la meva opinió és que s'han casat una mica com a perdó, ha sigut com un perdó definitiu, i imagino que li quedarà el nom de viuda, i això comporta una sèrie de coses. A lo millor ha sigut simbòlic, no? Perquè aquí hi ha hagut una història de molta dolor, no? De molt dolor. Llavors, a lo millor al final, no sé, és com un pacte, no? Marxar en pau, saber-se perdonar. Això és un exemple, també, sigut el perdó, no? Davant de tot el que els hi ha passat amb aquesta parella. És que, clar, va ser unes banyes públiques. I això per una persona també però, és molt brillant, bueno, banyes públiques i que ho han anat a comentar a platós, a la presó. A més, aquella època jo coincidia amb ella amb el cotxe de producció de l'Atulado, que va ser 2004-2005, el meu any, que jo vaig fer molta televisió a Telecinco, i coincidia amb ella que em deia tinc moltes botigues d'Adolfo Domínguez a Marbella, i jo deia, oh, que guai, no? I era l'època que ella tenia patia molt i va parlar massa, no? Jo després penso que s'han penedit molt. Clar, perquè tot el tema de les bosses de basura amb els diners i tal, també el va treure ella, no? Sí. Va haver-hi molta vengança. I tu que la coneixes, Núria, és bona persona? Sí, és bona gent, és maqueta, però se notava amb pressió, mols problemes, Ressentida, potser també? Sí, va ser per l'amor, l'amor que li tenia. És que va ser una traïció, no? Ell no ho va fer bé. Bueno, com ningú home que és infidel fa bé les coses. Doncs ara, per canviar de tema, tenim una bona notícia. Àngel Yasser ha sortit de nou a la televisió, el programa Col·lapse. Ha tingut missatges dels seus companys maquíssims, com el de la Chenoa, bueno, molt emocionant. Vam publicar un vídeo a Som3 a les xarxes socials de TV3. Vaig plorar, Sí, va ser molt emocionant. Ha sigut molt emocionant, com ell ho explica, com està a la mort, no? Com es veu la mort de cara i... Jo vaig anar al seu cumpleaños. Fa uns 15 anys, quan jo era presentadora de Coltivis, es van posar en contacte amb mi i vaig anar a una festa de cumpleaños de presentadors de Coltivis. Però què vols dir, es van posar en contacte amb tu, I jo vaig sortir d'una... Es van posar en contacte amb mi, doncs, de la productora que feia Coltivis per Telecinco. Va ser el regal sorpresa. I jo vaig sortir d'un pastís sorpresa, estava amb aquesta noia que és molt maca, de Mollet, la Eli, no? Com es diu? Ai, presentadora, que va treballar molt al Teletaxi. Estava allà a la festa de cumpleaños i molts presentadors. Sí, com es diu? Ai, de Mollet. Però no anaves com a invitada, amiga, anaves com a sorpresa. Com a sorpresa, però vaig estar a la festa i molt maco. Quina i era Àngel Yasser, perquè m'estimava molt, perquè jo tenia el rotllo aquest del rosa fresa, de la dolcesa, no? Del cachondeo. Quina anècdota, tu també és maca, no? Sí, i estava també la superjurado, la Noemi. Va ser a un hotel a Barcelona. La Noemi Galera. La Noemi Galera. I la presentadora aquesta tan guapa, ja no surt, per cert. De Mollet. Una rosa. La rosa molt guapa. Que sortia a Zapeando. A Zapeando, com es diu? Anna Simón. Anna Simón. Estava la guapa Anna Simón i Àngel Yasser. I estaven tots molt contents i quan m'he assabentat de la malaltia m'he posat tristona, però ara està bé. Però ja està, s'està recuperant. Ja està. Ha explicat que ho ha passat molt malament. Ha patit moltes, 4 operacions. 4 operacions. D'un virus de Vietnam. Sí, sí. Sí, que anar de vacances té els seus riscos, també. Hem de comptar que ens hem de vacunar, segons els... Bueno, a la zona de Tarragona hi ha molt dengue, mosquitos dengue, i està la cosa també... Sí, que és una cosa que no li donem importància o no li prestem atenció, però... Cada vegada els bitxos, hi ha molta pandèmia de bitxos, ja no els suporto. Es globalitzen els bitxos i tot, fins aquí, però bueno, això ha sigut una mica l'actualitat repàs d'aquesta setmana, però hem vingut a parlar amb la Fresita de Gran Hermano. Bueno, que ens vingui a explicar, Núria. Què t'explico? Bueno, primer us heu deixat els outfits de George Clooney i Brad Pitt i les nòvies que guapes a Venècia. Bueno, la dona de George Clooney, la Amal, i la nòvia espanyola de Brad Pitt. Estic gelosa, perquè el Brad Pitt és mío, com Salou. I que amb 60 anys estigui com està... Que guapos. Jo no sé com ho fa, I pantalons acampanats, sense corbata... Com ho fan, això? Un oversize. Jo penso que es cuiden... S'han cuidat des de sempre. S'han cuidat... Bueno, el Brad té una miqueta fama de fiestero, no? L'Angelina va acabar fatal amb ell, però aquesta espanyola el té dominat. Es manté en formol, no? O amb alcohol. Són molt guapos. És genètica. És genètica. A més, té una cara... És ros, però amb faccions dures, no? El Brad, amb les seves arruguites i fibrats. M'encanta. Què et sembla que tornin anònims al Gran Hermano? I després el Gran Hermano anònims, que jo vaig sortir el vídeo promocional, jo estava en pareo i prenent gazpacho, i un dia a les 10 de la nit, al mes d'agost, a casa, Aida, tengo miedo. Digo, mira, Toni, ahí estoy yo.
El Gran Hermano Anónimo, després de quasi quants? 5 o 6 anys que no es feia. Sí. Va ser una experiència, veure'm a les promos, és una experiència màgica que m'ha portat fins aquí, 20 anys, no estic arrepentida per res. És una experiència que et portarà tota la vida coses màgiques. Bueno, ha sigut un canvi de vida. Un canvi de vida. Bueno, t'agafes, a mi m'agrada, soc autodidacta al món de la televisió i m'agrada, no? I m'he convertit en tertuliana, encantant amb el meu Toni. I què t'anava a dir? I després, una cosa sorprenent, Arcoiris, que m'ha dit, ja m'ho deia el Jonas, el coach, que vindrà, perquè jo estava a aquest estiu com dient, què serà de mi amb la tele, no? Perquè m'agrada col·laborar el Toni Rovira, m'agrada la tele. Sí. Ara faré un podcast, si puc, a l'escola de Reus, de la Raquel, que ha posat l'escola de ràdio i televisió a Reus. I jo deia, vull tele, perquè Supervivientes ja lo vamos a descartar, no me veo de l'helicòptero. Però vull tele, i em va arribar la trucada un divendres a la nit. Vols vindre al Baby Low amb Carlos Latre? Oh, com quina il·lusió! Perdona, com t'avances amb les notícies que volem donar? Un divendres a les 10 de la nit. Qui treballa a aquesta hora per trucar-te, Núria? Pues la gent de Baby Low, perquè la tele és non-stop, les idees fluyen a qualsevol hora, i algú s'havien recordat de mi. Jo estava supercontenta i li vas dir, sí, dilluns estaré a Madrid, no? Amb la Iola Berrocal. O sigui, vas dir, sí? A la primera, perquè jo on treballo també sempre estic molt recolzada de que puc demanar per anar, que és la meva il·lusió, i era un late night a Telecinco, a la meva casa, i a fer, no a contar històries dolentes, sinó a fer entreteniment, que és el que jo porto 20 anys. I has entrat a la guerra televisiva que hi ha hagut entre Broncano, el Broncano, Hormiguero i Latre, i el meu Carlos Latre, que és un divo, entrava a maquillatge i jo li deia, Carlos, el grito de guerra de Ronaldo, sí! O sigui, que un petó molt fora, Carlos Latre, que quina pena també molt, que s'hagi acabat aquest i jo programa. Vaig fer dilluns, i a les 11 de la nit em diuen, Núria, vols quedar-te dimarts? Sí! I truco al meu Toni, Toni, tenemos un problema, Houston, que em quedo 2 dies a Madrid. El Baby Low, bueno, ha sigut una encantada. Experiència formidable. El segon dia jo vaig estar a la reunió, ja amb el meu guió, en Ismael Beiro, el guanyador de Gran Hermano 1, i vam estar molt feliços i vaig aprendre molt més encara de la tele i estic molt contenta. I Núria, per què creus que va acabar aquest programa? Perquè el Carlos Latre és un presentador bo. És que la tele va molt ràpida i no li han donat més temps, una miqueta més temps, perquè ja començaven a parlar del Gran Hermano, ja començava la cosa a animar-se, estava la Leonor Lavado, una gran humorista. Guapíssima, una dona que ja li posava en marxeta. Clar, no? Que els programes els hi ha de donar una mica de temps. I portava 13 programes i jo també, el que no m'agrada, i ho he de dir, a veure, jo Pablo Motos és un programa que m'agrada, és marxós i el segueixo i té molta dinàmica, ahir va vindre Johnny Depp i m'agrada, no? Va començar la ràdio, com jo, amb les hormigues, jo amb les fresitas, o sigui, me gusta el rotllo. A part de la política, però el Broncano... Fresita hormiga, eh? Mira fresita com hormiga. Rima, eh? Però el rotllo Broncano que comença... Bueno, podria vindre Carlos Latre, això ho va dir, no? Podríamos invitar a Carlos Latre aquí o lo que sea. Pues no ho sabia una com miquet, havia dit. No sé, algo así me suena, no sé si m'equivoco. Un poquito más de respeto, ¿no? Entre profesionales, bueno, cada molta, uno... Fa molta referència, sí, però... i utilitza aquesta ironia. Però també crec que el Latre va entrar en un mal moment poder perquè era just a la guerra de Hormiguero i Broncano. I era en plan, clar, la gent... Però va entrar com... així també, no? A lo grande, no? I jo crec era, que s'ha vist qui era, és. Era el perdedor del debat aquest que hi havia entre Broncano i... No li han donat temps, perquè Broncano que porta un any a Movistar, no? O dos, sí, sí. I Pablo Motos 20 anys, i l'altre d'humorista a tindre el seu Babylon Show, què? 2 mesos? Però Núria, no pots, hem de reconèixer que la Revuelta de Broncano és un programa fresc. Sí, és fresc, però fet, bueno... I de fet està captant a molta gent jove perquè torni a veure la tele. Bueno, o sigui, però que... hi ha diferents edats, no? Exacte. A tothom no li agrada potser el Broncano, no? I a gent que li agrada que... el rotllo... És que mira, jo us diré el meu cas personal, que és que jo no miro la tele de fa molt, molt de temps, ¿vale? I no he mirat... No... En casa del herrero, cuchillo de palo, sí, no? Bueno. A mi sí m'agrada no, el de Broncano, que a més, sí que el no miro ni el Broncano ni a l'Hormiguero, però durant aquells dies que hi havia la polèmica, estava com pendent d'aquests dos programes. Jo estic d'acord amb la Núria, que són formats amb una audiència molt definida cadascun. Clar, però aquells dies era com que no estaves pendent de Telecinco o de TVU, bueno, en aquest cas sí, no? Però vull dir que no estaves pendent de les altres emissores, sinó que estaves pendent de la guerra entre aquests dos, no? Intentar posar un tercer
el tercer sempre quedaria tercer. Però, la guerra bueno, entre els altres... Hauria d'haver més, però això és el que falta a la societat, no? Més companyerisme, més respecte, no sé, bon rotllo. Però a les xarxes, ai, mira, això no té audiència. Mira, s'ha polaritzat i s'ha utilitzat políticament. I això és el que... Jo és que en política jo no m'hi fico. Jo el que vull és show. Anem a parlar de Gran Hermano. Vale. Què és el que ens interessa? Però seguiu el Gran Hermano, l'anònimo, l'autèntico? Sí? Home, jo ja he vist l'edredoning aquest. Encara, ho seguiu? El primer edredoning que hi ha hagut, que la noia té nòvio fora i que ara es veu que no eren parella o sí que són parella, això com ho veus? A veure, la gent el que està dient, i jo ho vaig dir també al Baby Low, és que és un gran hermano com l'àudio del 2 de WhatsApp. Tres trames. Les germanes diuen, és que a mi m'heu posat una personalitat que jo no volia tindre, no? A veure, per una part és el joc de Gran Hermano que has de fer el que et diguin, però per altra part era més anònim, més que fluïa, més una història microclima, i ara va tot molt ràpid, tot molt barrejat. Posem una mica en context, aquestes tres trames són les germanes, el matrimoni gallec, el trio... El matrimoni... Bueno, són pintorescos. Ai, a mi se'm fan una mica passats. Bueno, és que és molt, molt artisteu. Abans eren anònims. Clar, és que ara... Entraven gent, quan entraves ara són tu, artistes. Eres anònima de veritat, no havia les xarxes, ni feies coses per tenir la repercussió de després, de xarxes socials, ni tota aquesta eren història. Eren gent com tu, que és lo que... La promo que és? Gent com tu. Jo no sóc ni artista, ni vedet, ni advocada. És gent com tu, com la gent que està mirant la tele, no? Clar, que això, clar. Això ara ja no passa tant. Les xarxes fan una feina molt... Jo crec que bueno, el càsting... Però mira, igual s'ha fet ja amb xarxes. No, però mira, el Jorge, los niños de Alcorcón, el trio, la Nerea, el Luis, que es súper majo, se le ve súper natural, la Violeta, son niños de Alcorcón, de Madrid. Estos son naturales. Está Jorge, que desactiva bombas. Es un chico también que es vasco, también es un chico bastante normal, de a pie de calle. ¿Quién más hay? ¿Quién es? Perquè... La Elsa era dependenta, País Vasco també. I per què sempre recorrem a les mateixes trames? Los amoríos. Los amoríos. Bueno, sempre... també està la Maica que apunta maneres, que li diuen la nova Fresita, però clar, les meves seguidores diuen que Fresita només hi ha una. La que curava de veritat sóc jo. Fresita ets tu, Núria. Però bueno, està la Maica, que és model, 22 anyets. Jo també la trobo autèntica, 22 anyets. Si jo tenia 31. Són molt joves. Jo tenia 31 i estava supercontenta, com un campo i playa, no? Una excursió. Imagina 22 anys. Sí, però abans anàvem més tard a les coses, eh? Més tard. A la teva edició, a la seva edició era impensable lo de l'edredoning. A la meva edició estava el Nico i me decía, ¡oy, la chanchicha! I jo, ¡ay, con guarro! Imagínate, no? I per dir que em vaig enamorar d'ell, que em vaig enamorar de veritat. Ara és un amigo, no? És un gran hermanito. Tu vas enamorar de veritat? Me vaig enamorar de l'italiano. Pues una nit que posaven una prova de madrugada, i era com una madrugada amb xandall, amb son, i parlava, i jo deia, pues sí, és un italiano, és simpàtico, és majo, ai, que majo, perquè, Carla. Núria, és veritat que es viu tan intensament dins la casa? Sí, es viu perquè, intensament. Imagina't, els quatre aquí, bueno, que està el Toni ahí, una setmana, sense llum. És que passen les hores i tinc afinitat amb tu, o no... I, quan estàs al carrer, ara marxem, cadascú a la nostra casa, no? Però si estem 24 hores, clar, tant per bé o per malament. Diuen, per què trucaves a l'Aida quan estava a la vaca? Perquè era la meva amiga, jo volia que m'ajudés l'Aida. Ai, com veus a l'Aida ara, clar. A mi que fuéramos... Què? Explica una miqueta, Salseo. Està tremenda l'Aida, eh? Està bueno, tremenda. Ara porta uns dies que no surt, eh? És que ha passat algú. Ah. Se ve que l'ha tornat a liar. És bona persona, oi? O què? A veure, ara amb la maduresa seria com la meva amiga drama queen. La drama queen que tot per ella és un drama. És un follón i és un lío. Teniu contacte? Quan la veig amb la moto d'aigua, per les aigües d'Itàlia. Per aquella època, a mi... Hi havia moments, jo vaig treballar amb ella com presentadora de Coltivís, i quan ens creuàvem pel passadís hi havia molta rivalitat, i bueno, perquè és una molt ego, persona és molt ego, i ego, empoderada i ambiciosa. I jo l'estimava molt, i després em va agafar enveja a mi. Quan jo vaig sortir, bueno, hi ha una anècdota, li havien comprat un regal i tal, el meu germà, i no el va agafar. De fet, els... No el va agafar, li havien comprat un regal i no el volia, i ella estava gelosa de que jo havia triomfat molt. I no va acceptar el regal? No, no. Els companys de Ni que fóramos Sálvame, la Belén Esteban, la Maria Patiño i companyia, no la volien. Li tenen por, una miqueta. Sí, que no, jo no sé si fins a quin punt aguantarà. És molt complicada. Jo penso que si és la seva amiga, donarà tot per tu, perquè a mi em va cuidar molt, Va cuidar moltíssim. Mira, les ampolles flars, les primeres, me les va donar ella.
el primera gala. Pues jo persona... l'estimava molt i quan vaig sortir em vaig trobar decepcionada perquè ella li va poder més l'ego que la meva amistat. I és molt intensa, no? Sí, és intensa, però jo no li puc perdonar perquè després no m'estimava, no? Si eren les dues... guanyadores, ella moral... I heu perdut el contacte, ja? Sí, no, ja està. Potser si la tornés a veure, li diria, va, Aida, buen rollo. I t'agradaria tu anar-hi al Ni que fuéramos... Bueno, són tremendos, eh? És una tele que... Bueno, els respecto, però són tremendos. Jo soc més light i més suavona. Bueno, però cada un té el seu paper allà. Sí, jo puc anar. També podries encaixar tu amb el teu paper. Sí, jo penso que sí. Jo li dic, jo no vull... Fem una crida. No vull, com es diu, no vull xafarderismos ni baralles de vecindona. És que se pelean mucho. Per això, penso, per fer humor, sí, amb el Sandoval. Jo me'n vaig amb el Sandoval. I escolta'm, i del Gran Hermano, qui és el teu preferit? A veure, el meu favorit... O preferida. A veure, com la Maica, com aquello que l'està liando, que si ara limpio, que si ara no limpio, pues fa gràcia, la Maica és graciosa. Però a mi m'agrada el Luis, el noi del Corcón, perquè és molt natural, i l'Òscar, el noi aquest també que es baralla amb la Maite, amb la de les anxoas, que a vegades feien gràcia, però ja tots l'han fet una miqueta de bullying, que això també ho diuen a les xarxes, i l'Òscar també m'agrada molt. Núria, una altra pregunta d'aquí. Aterrem a TV3 un moment. Què et sembla les tardes de TV3? Com han canviat? Doncs m'agraden, són més divertides, no? Sí? T'agrada el programa La Selva? Sí. Jo encara no puc opinar. A mi m'agrada. És que sembla que hi hagi una crisi a les televisions, no? Ara mateix de continguts. No, però... Que estan fent molts canvis. És que estem en constant renovació. Constant renovació. Gent del Baby Low era gent que jo coneixia d'altres programes, no? Ara fas un, després fas un altre... L'estan en búsqueda. Sí, però portàvem uns anys que s'anava seguint tot bastant estable, no? Bueno, però és el canvi que ha fet la Uno. Qui t'anava a dir, no? Que la Uno, que ara està tot... Sí, s'estan renovant totes les emissores. Escolteu-me, se'ns ha acabat el temps. Quina pena, se'ns ha acabat el temps. No podem marxar sense dir i acomiadar el programa amb un videoclip que tenim de Amor és Vida. La teva cançó, Amor és Vida. I ara, per l'any 2025, traurem una cançó en italià, amb el Toni Moruda. Toni, un saludo al Toni, que està aquí, la parella de la Núria. Què tal, Toni? Toni, la dona que vol. Doncs acabem amb el vostre videoclip, la vostra cançó, Amor és Vida, i fins aquí el programa d'avui. Mil gràcies, amores. Gràcies a tu, Núria. I a vosaltres us esperem aquí tots els dimarts a partir de les 10 de la nit. Hoy te he visto junto al mar y me siento tan feliz. Amor, tu vida, amor es vida. Especial.